Hola, benvinguts i benvingudes a la Ciutat de Fons, un dels espais que Canal Terrassa Vallès dedica a seguir fil per randa l'actualitat de la nostra ciutat. Ja saben que cada setmana ens acompanya un regidor o una regidora dels que integren el nostre consistori. Avui ens acompanya la senyora Carme Labòria del Partit dels Socialistes. Senyora Labòria, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. La nostra convidada d'avui té àmplies responsabilitats a l'Ajuntament, atès que és tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori i regidora d'Obres Públiques, Urbanisme, Mobilitat, Habitatge, Trànsit i Transport Públic o Seguretat, entre d'altres. Si els sembla, anem a conèixer una mica més de prop el perfil de la nostra convidada d'avui. Que la societat sigui justa, aquest és l'ideal polític de la Carme Labòria, un somni que la va fer entrar en la política des de ben jove. Als 14 anys es va afiliar a les Joventuts Socialistes de Catalunya i així que va ser major d'edat al PSC. De fet, a casa sempre li van transmetre valors progressistes, ja que la seva família estava molt vinculada al socialisme. Ara, tres dècades més tard, la Carme conserva intactes aquells anhels de justícia i d'igualtat, però constata, molt a desgrat seu, que més aviat anem en sentit contrari per culpa, diu, de les polítiques neoliberals que s'estan imposant arreu del món. Però aquesta involució, lluny de desmobilitzar-la, encara la motiva més per intentar canviar les coses. Diplomada en gestió i administració pública, intenta portar el seu gra de sorra des de l'àmbit municipal. Lamenta que les dificultats del moment que travessem, amb una crisi econòmica tan important, impedeixin atendre prou bé les necessitats dels més desafavorits. Mig en secret, ens diu que fer política en temps de vaques grasses ha de ser molt més gratificant. Però, pragmàtica com és, no s'arronsa davant les dificultats i les intenta vèncer a base de treball i de constància. Admet que a vegades és fins i tot massa perfeccionista. Diu que és molt exigent amb els seus companys, però en canvi no es considera una persona dura. Ben al contrari, li agrada treballar en equip i els que la coneixen en destaquen el caràcter resolutiu, la capacitat organitzativa i el bon humor. Coneix bé d'altres ciutats, va viure a Londres un any, va treballar força temps a l'Ajuntament de Sant Just i va residir 6 anys al barri de Gràcia, a Barcelona. Això li dona certa perspectiva per analitzar les virtuts i els inconvenients de Terrassa. Creu que el millor de la nostra ciutat és la mida, ni molt gran ni molt petita. Considera que això et permet passar desapercebut, si és el que desitges, però d'altra banda, és prou gran com per oferir una vida associativa molt interessant. Entre els seus hobbies en destaca el cinema i la lectura, devora els llibres de novel·la negra. També li apassiona la música, li encanten els Beatles i es confessa fan absoluta dels Depeche Mode. Si convé, és capaç de creuar tota la península per no perdre's un concert d'aquest grup britànic. Quan necessita fer un parèntesi en la seva agenda trepidant, té diverses opcions. Si té prou temps per fugir a l'estranger, vol recordar les seves vivències a Londres. Si sent que enyora el mar, el seu racó preferit és Altafulla, on havia estiuejat de petita. Però, possiblement, les seves preferències són per la Garrotxa i, en concret, la Vall d'en Bas, on hi té molts lligams familiars. Com dèiem en començar, vostè té un munt de responsabilitats en el si de l'Ajuntament. D'on treu el temps per fer tantes coses? Organitzant-nos, no? Que sí que a vegades sorprèn que la pròpia agenda t'ocupa allò, reunions, visites, inauguracions d'obres o visites d'obres. Bé, ens organitzem i anem fent, de moment, ens anem sortint. Un dels elements centrals de la seva activitat a l'Ajuntament, naturalment, és la mobilitat, i en aquest sentit hi ha un instrument que és important, que és el del Pla de Mobilitat, que s'està revisant actualment. En quina fase ens trobem? En aquests moments estem en la fase de la diagnosi del pla, estem fent doncs, l'avaluació de l'anterior pla, i un cop acabada aquesta diagnosi, el que farem és doncs, ja entrar en la matèria de la revisió. Una revisió que aquesta vegada fem una aposta important per la participació. Hi haurà tota una sèrie de canals que els ciutadans i les ciutadanes doncs, podran participar i dir-hi la seva. Pensem que la mobilitat és un tema que ens afecta a tots, en diferents vessants, com a conductors, com a vianants, com a pares que portem els nens a l'escola, a vegades anem a peu, a vegades anem amb cotxe. Doncs una mica doncs, des de totes les vessants doncs, que els ciutadans puguin opinar. Aportar idees, experiències d'altres ciutats, coses que han funcionat bé, coses que no han funcionat tan bé, doncs una mica serà el recull de tot això i poder fer doncs, un pla doncs, de cara als propers 5 o 6 anys. Quan preveu que sigui una realitat? Jo suposo que després de Nadal ja començarem doncs, a establir els canals i que la gent ja podrà començar a participar i al llarg d'uns mesos doncs, tindrem tota aquesta fase participativa i podrem ja doncs, revisar l'actual pla. Encara no sabem ben bé quines seran les conseqüències, però sí que podem saber una mica les directrius que han d'informar aquest pla de mobilitat, suposo, no? Com ha de ser aquesta mobilitat a la nostra ciutat? Jo penso que el que ens hem de mentalitzar tots plegats és això, que vivim en una ciutat gran,
Encara a vegades hi ha gent que tenim la mentalitat de quan érem menys persones, no? Però és una ciutat molt gran i penso que hi ha diferents objectius que ha de complir el pla. Un és la seguretat, o sigui, evitar doncs, els atropellaments, sobretot a vianants, els accidents. Un altre és el tema de la sostenibilitat, o sigui, vivim en una ciutat en la qual hem de complir unes directrius europees, que és doncs, que les ciutats han de ser tranquil·les, han de tenir menys contaminació acústica, menys contaminació atmosfèrica, i el que hem d'aconseguir, doncs, una de les principals causes de tota aquesta contaminació és el vehicle, per tant, el transport, la mobilitat, hem d'intentar doncs, buscar aquells mecanismes per reduir-la, doncs, apostant més pel transport públic, per altres vehicles doncs, elèctrics o el tema de les bicicletes, compartir vehicles, intentar anar a peu també, és més saludable, més sa. Mm-hmm. Per tant, seguretat, sostenibilitat i sobretot tenir una ciutat tranquil·la i que tots puguem viure i bé. Mm-hmm. En consonància amb aquests objectius, és possible que es vagin ampliant les zones de 30 km com a velocitat màxima? Sí, la nova llei de trànsit ja preveu doncs, que hi hagin aquells carrers que tenen només un sol carril, diguéssim, de circulació, ja s'hi hagi de conduir obligatòriament com a màxim a 30, però penso que és important pels ciutadans veure marcat, no? Que hi hagi senyals que t'indiquin doncs, que entres en una zona 30, en un barri doncs, que està qualificat de zona 30, i el que farem doncs, és anar-ne implantant més aquest any, suposo que entre un i dos barris més podrem fer. Per lluitar contra la contaminació de l'aire i la contaminació acústica, de la qual a vegades no se'n parla prou, un bon recurs pot ser la bicicleta, però Terrassa és una ciutat gaire adient per les bicicletes, perquè està plena de pujades i baixades, carrers estrets... És una ciutat complicada. És complicada, eh? Sí, no és plana, llavors a vegades et dificulta, no? Hi ha gent que... I suposo també la convivència amb els cotxes. Hem d'entendre que la bicicleta és un vehicle, una manera de que ens podem desplaçar per la ciutat, i hem de prendre, o sigui, una mica perdre la por a poder anar amb bicicleta, no sentir-nos més segurs, i que els vehicles doncs, també respectin la bicicleta com a vehicle. No? No fa gaire hem lliurat doncs, uns diplomes, hem estat fent uns cursos de formació de guies ciclistes, de guies per grups de ciclistes, per ensenyar-los doncs, a anar a com circular per la ciutat. Ho hem fet amb el Víter i a través de la policia municipal doncs, hem format aquests guies. No fa gaire vam lliurar, amb això som pioners, som els primers de l'estat que ho hem fet, vam lliurar doncs, els primers carnets i les primeres identificacions, que són una mena d'armilles, que així la gent ja els identifica com a guies ciclistes, i penso que aquestes persones doncs, volien que hi haguessin més cursos i també doncs, ens ensenyaran a tots plegats de com circular bé, no? Que a vegades també veiem bicicletes que corren entremig de la gent. Doncs, anàrquicament, també, a vegades, també. Sí, doncs, també s'ha d'anar treballant aquest tema, s'ha d'anar apostant per fer carrils bicicleta, perquè també són més segurs, no? Però amb això estem. Encara utilitzem poc les rondes que voregen la ciutat? Les utilitzem, jo penso que som una mica animals de costums, no? I si tenim un trajecte estudiat, doncs ja anem per aquell trajecte, i a vegades, encara que ens sembli que anem més lluny, és més ràpid, per tant, penso que ens hem d'anar acostumant. S'utilitzen molt, si, per exemple, el tram del quart cinturó que tenim de la ronda B40 que tenim a la ciutat, l'utilitzen quasi bé uns 14.000 vehicles diaris, per tant... Déu-n'hi-do. Sí, dius, són molts, són pocs, són molts vehicles. Per tant, jo penso que hi ha gent que ja es busca, en funció de l'itinerari que hagi de fer, ja es busca els recorreguts que li suposin menys temps. No? Però hem d'anar incidint en això. Hem eliminat el trànsit de la Rambla. Aquest trànsit ha anat desviat, diguem, cap als carrers Arquímedes i Galileu. Però aquests carrers... I la ronda mateix, el que deia jo de la B40. Aquests vehicles segurament abans feien l'encreuament per la Rambla. Però, per exemple, els carrers Arquímedes i Galileu estan prou preparats per absorbir aquest volum de circulació? Hauria de repensar-se una mica? Jo penso que s'haurien de repensar, sí. Està clar que són el proper objectiu que hauríem de tenir. Són carrers que tenen una gran afluència de vehicles. No estaven acostumats a tenir-ne durant les obres i durant els primers anys de que vam treure la circulació de la Rambla. Van tenir molta més circulació. Ara ja s'està tot moderant i modelant, també. Però tot i així segueixen tenint força vehicles. Per tant, jo penso que haurien de tenir una intervenció urbanística, que evidentment són mals moments per fer-la, però sí que ha d'estar al primer nivell de l'agenda política per poder-la realitzar. Una de les grans obres que en aquests moments doncs, està vivint la ciutat és aquesta perllongació dels ferrocarrils de la Generalitat, aquest metro del Vallès. Creu que finalment s'acompliran els terminis i que pot ser una realitat a finals del 2014, a principis del 2015? Esperem que sí, el compromís de la Generalitat, i quan així hem tingut reunions i quan hem tingut les comissions de seguiment així ens ho han manifestat, jo penso que les obres s'estan desenvolupant per aconseguir aquest termini. En principi les obres haurien d'acabar
potser mitjans o cap al tercer trimestre del 2014, fer tota la fase de proves i després poder entrar en funcionament en servei, diguéssim, el nou traçat, no? Penso que és una obra importantíssima per la ciutat. A més, és una obra que penso que els ciutadans l'agafen com a important, la viuen molt seva, no? A part que hem vist doncs, durant molts anys el desenvolupament de les mateixes, hem vist també moltes zones afectades en superfície, clar, no només són les tuneladores que no veus l'obra, però sí que veus doncs, tot el desenvolupament que s'ha fet de la nova estació de Vallparadís, o tota l'afectació que s'ha fet de l'intercanviador de la Renfe, o Can Roca mateix, no? Són obres que el ciutadà les ha estat vivint molt a prop i jo penso que tenen ganes de que estigui. Després ens costarà o haurem de fer la feina d'això que en diem Metro del Vallès, no? Que la gent se senti de que és un mitjà de transport més per desplaçar-se per dintre la ciutat, també. Per tant, bueno, penso que és un repte. Com preveieu que afectarà la mobilitat de Terrassa, aquesta prolongació? Jo penso que la gent que es desplaça ara amb altres poblacions, que agafa doncs, els ferrocarrils de la Generalitat o la pròpia Renfe, perquè ara tindrem un intercanviador, depèn del barri que vagin, ja no baixaran tots a la Rambla, o sigui que se n'aniran, si són del nord, doncs agafaran, evidentment, el tren a Can Roca, no? O si són o a Vallparadís, si són estudiants, baixaran allà, no? Però és això, que jo penso que hauríem d'esforçar-nos molt a que la pròpia ciutadania vegi això, que des d'una punta a l'altra de la ciutat poden anar amb un tren que tindrà una freqüència molt bona per poder doncs, circular per dintre la ciutat, no? I fer-ho doncs, compatible doncs, amb els autobusos i poder fer... La gent gran potser ens costarà més de canviar el xip. De canviar el xip, però jo penso que els joves ja tenen com molt clar que han de fer intercanvi de sistemes, intercanvi de línies o... i bellugar-se, ells ja ho tenen com molt més interioritzat, això de bellugar-se en transport públic. L'Ajuntament ha decidit externalitzar el servei d'autobusos, per tant, d'alguna manera... Aquí et corregiré perquè no l'externalitzem, però... Quina és la paraula tècnica, doncs? No, fins ara ja estava externalitzat, sí. Ja hi havia una concessionària que prestava el servei, el que passa que un 20% era capital, diguéssim, era de l'Ajuntament, era una societat mixta, diguéssim. Però ja hi havia un concurs, ja s'havia fet un concurs, ja hi havia un operador que havia apostat doncs, per presentar-se i havia guanyat el concurs. El que fem ara és treure nosaltres el 20% i ja que només sigui una concessió. Sigui. Sí, sí. I les preguntes relacionades amb això serien, per exemple, com afectarà això el servei i com afectarà la plantilla? De cap manera, de o sigui, cap estarà manera. Igual, no o sigui, cap és el mateix, o sigui, el nou adjudicatari ha de complir el mateix i la direcció sempre la tindrà l'Ajuntament, la plantilla l'ha d'assumir, evidentment, i s'ha de quedar doncs, tots els treballadors, els vehicles, tot el mateix, per tant, els llocs de treball estan absolutament assegurats, és una obligació del nou concessionari. I sempre, doncs, la política tarifària, la decisió de les línies, sempre serà de l'Ajuntament, això. No? Sí, que, no. Que sí que hi ha un cert rebombori, no? Perquè sembla que externalitzis. No, ja era una concessió abans, o sigui, ja l'havíem tret de concurs, el que passa que l'Ajuntament fa 24 anys enrere no tenia cap experiència en transport urbà i va voler doncs, apostar per ser-hi dintre del Consell d'Administració, tenir un representant per poder doncs, controlar més, tampoc, perquè tu pots establir uns sistemes de control en els plecs de clàusules que ja farem. Per tant, bueno, ara ja tenim el coneixement i ara el que ens interessa és que hi hagi una empresa operadora d'aquest servei, que conegui el servei, conegui el tema de transports i que, evidentment, doncs aposti i sense tenir el risc de l'Ajuntament de poder-hi perdre res, diguéssim. No? El control, les tarifes, les línies, tot serà a càrrec de l'Ajuntament igualment. M'imagino que gran part dels ciutadans estan d'acord en apostar pel transport públic, però hi ha qui també denuncia una certa criminalització del vehicle privat. Hi ha molts ciutadans que diuen, bé, és que hi ha moments que no tinc altra alternativa que agafar el meu cotxe. I no, ja el poden agafar, no passa res. Sí, però els inconvenients són importants moltes vegades. No, jo penso que és això, que hem de canviar una mica de xip. No, som molta gent, som molts vehicles, i només per temes de seguretat i sobretot de contaminació, a vegades ens sorprendríem perquè la majoria dels desplaçaments que es fan són molt curts. Portar el nen a l'escola, que igual a l'escola la tens perquè ja vas directament a la feina. Bueno, jo penso que és organitzar-se potser diferent. La gent que ha de fer servir el vehicle doncs, l'ha de fer servir i no passa res, només faltaria, no? Però també hem d'entendre doncs, que les ciutats han de ser més amables, més tranquil·les, més segures, amb menys soroll, amb menys contaminació, més saludables. Hem de començar a agafar hàbits també, això d'anar caminant a tot arreu. I a més, Terrassa té una mida idònia. Terrassa, el centre de la ciutat, a més és el centre geogràfic, diguéssim, de la ciutat, i no tens desplaçaments gaire grans per poder anar a peu, ensenyar als nens doncs, que a l'escola poden anar caminant, no? I sentir-se segurs, bàsicament. El que passa que és això, que en funció del rol que juguem les persones,
assumim un paper o un altre, doncs si tu portes el nen a l'escola amb cotxe, no pots aparcar en un pas de vianants, perquè després un altre dia el teu fill anirà a peu i no podrà passar perquè hi ha algú aparcat. Tota aquesta mentalitat, no? O l'accessibilitat, no? Cada vegada parlem més d'accessibilitat i aparcar sobre la vorera, tu estàs dificultant, encara que siguin dos minuts, estàs dificultant la vida d'una altra persona. Per tant, tots hem de ser conscients que som molta gent, que a l'espai públic hi passen moltes coses i que tots hi hem de conviure. Hi ha persones que tenen la sensació que el servei municipal de grua té un afany més recaptatori que no pas de servei públic. I a vegades, de fet, les veiem circular adelerades a les grues, com buscant possibles infractors, i a vegades s'enduen vehicles que... No és això, la majoria de vegades són gent que la truca, la grua. Gent que truca perquè doncs, estan aparcats això, sobre una vorera, davant d'un gual... La majoria de sortides que té la grua és perquè l'han avisat. Per tant, a vegades, no, home, és que només havia aparcat un moment, ja, però a vegades en un moment ha de sortir algú d'un gual i no pot sortir. Per què només ocupo un metre? Ja, però estava mal aparcat o no estava mal aparcat? A veure, jo penso que és uns diners evitables. O sigui, les infraccions, si les comets, a vegades, mira, pots tenir un descuit i no passa res, no? Però aparcar malament, n'ets conscient que aparques malament, per tant... Però no caldria ser una mica permissiu en un moment de crisi que a la gent li costa molt arribar a final de mes? No. Si no aparquessin malament, no hauria de pagar. Molt bé, parlem una mica de la connectivitat de Terrassa amb el seu entorn. Es parla una altra vegada del peatge de les Fonts, que havia sigut gratuït en el seu moment, ara es negocien algunes rebaixes entre la Generalitat i... Passa que aquest encara no en parlen, però bueno. Però hauria de ser gratuït aquest peatge una altra vegada? Creu que ho podrà tornar a ser? Jo penso que havíem aconseguit que els ciutadans i les ciutadanes de Terrassa poguessin tenir aquest peatge gratuït i és una gran pèrdua no tenir-lo. Què passa? Que la gent que no vol pagar el peatge torna a anar per la carretera de les Fonts. Tornes a col·lapsar una carretera doncs, que tampoc està preparada per tenir tants vehicles. Potser sí que és veritat que en l'època de la crisi hi ha menys mobilitat, o sigui, hi ha menys persones que es belluguen amb cotxe. Ara ja realment han reduït els desplaçaments la gent. No? A vegades doncs, molta gent perquè està a l'atur, per desgràcia, i altres doncs, perquè s'organitzen diferent. Igual abans anava sol amb un cotxe i ara vas tres persones. No? Jo penso que hauria de ser gratuït, era un bé que havíem aconseguit pels ciutadans i realment aquelles persones que per desgràcia ens hem hagut de desplaçar, jo per exemple, que sempre l'he hagut de fer servir, és realment trist haver tornat enrere. No? Els pressupostos generals de l'Estat han estat una mica gasius amb Terrassa de cara al 2014, només hi vindran a parar 220.000 euros, en la seva majoria a les esglésies de Sant Pere. Queda aparcat sine die el quart cinturó. Com es veu des de l'Ajuntament tota aquesta situació que travessa aquesta B40? Home, jo penso que és una llàstima. Dues coses. Primera, que no s'acabi el tram d'Abrera a Olesa, perquè... No, perdona, d'Olesa a Viladecavalls, que no s'acabi, perquè ara tenim un tram que funciona, el del mig que no, i el de Terrassa... És intermitent, sí. Diguem, no? És absurd. Una obra que val tants diners i que realment... té un objectiu clar, que és una zona d'activitat econòmica importantíssima, com són els Vallesos o el Baix Llobregat, no puguem estar connectats. Primer, això, que deixar una obra a mitges és un greu error. Clar, mentrestant a Terrassa el podem fer servir de ronda interior, però no és aquest l'objectiu del quart cinturó. L'objectiu és comunicar-nos amb el Baix Llobregat i poder tenir sortida, bàsicament per temes d'activitat econòmica, però també d'oci o de cultura o d'estudis o el que sigui, o de lleure, és igual. Però estem molt mal comunicats. I després, que jo penso que la continuïtat d'aquest quart cinturó no es pot deixar sobre la taula, allò ha desaparegut i prou. O sigui, està clar que ha d'haver-hi aquesta via i que ha de tenir connexió amb el Vallès Oriental. L'altre dia vam posar de manifest les diferents administracions, entre elles la Generalitat, l'Ajuntament de Terrassa, l'Ajuntament de Sabadell, Castellà també hi eren, Matadepera, doncs que és una obra importantíssima, que el territori ens hem aconseguit posar d'acord, entre Terrassa i Sabadell està pactat el tram, està el traçat el tenim més que negociat, vam aportar les al·legacions conjuntes al Ministeri. Per tant, un tram que està consensuat, per què no el poden tirar endavant? No? Pot haver-hi dificultats en altres trams, però si hi ha un tram que ja el tenen resolt, no espereu a tenir tot el projecte, s'ha deixat caducar l'estudi informatiu. Penso que és greu el que està passant, no? I a més quan està governant un partit que sempre l'havia defensat, dius, es prioritzen potser altres actuacions, altres infraestructures que potser no tindran un benefici tan important com un pol d'activitat econòmica com és el Vallès i el Baix Llobregat. I penso que en aquest cas
hem pogut posar-nos d'acord al territori, els agents econòmics també ens van donar suport, per tant, jo penso que hem d'anar a Madrid a demanar doncs, que aquesta infraestructura s'acabi el tram que està i que es continuï cap a Sabadell i enllaci amb la Ronda Oest de Sabadell. Des del Partit Popular demanen que es replantegin algunes zones blaves de la ciutat per diferents motius, però segurament el més important és perquè consideren que hi ha poca ocupació d'aquestes zones. Estan oberts vostès a parlar-ne i introduir canvis? Sí, és el que sempre hem dit, no? Ara hi haurà una revisió del Pla de Mobilitat, evidentment entrarem, és un dels temes que evidentment estudiarem, però suposo que sempre tindrem divergències amb el Partit Popular. Ells sempre ens acusen de que no tenen una ocupació òptima. Clar, si la seva ocupació òptima ha de ser el 90%, doncs no hi arriben, evidentment que no hi arriben. L'ocupació de la zona blava és diversa, o sigui, tu pots aparcar i treure tiquet i estar més estona de la que realment podies estar. L'ocupació real és diferent a l'ocupació pagada, això també ho vaig explicar a l'anterior ple. De totes maneres, si l'anul·léssim, possiblement hi hauria gent que aparcaria allà i no hi hauria gens de mobilitat. El que interessa a la zona blava és per dinamitzar, diguéssim, les estades de curta estada, diguéssim, de poca estona, i que pugui la gent anar a fer gestions o comprar. Normalment es posen doncs, en zones que hi ha comerç, que hi ha activitat, per tant, jo crec que és indispensable, tota la resta de ciutats en tenen, però sí que és cert que no estem tancats a que si hi ha zones doncs, que es considera que dissabte a la tarda no han de funcionar o han de tenir una llargada més llarga, com la dels jutjats, no? Que en una hora i tres quarts, que és el màxim que et permet el tiquet, tens poca estona per fer les gestions, un judici, el que sigui, doncs s'han allargat, disposats, evidentment, doncs, a millorar-ho i a fer el que convingui, només faltaria. Una altra de les seves responsabilitats és un tema sensible, i més en aquests moments, com és el de l'habitatge. A Terrassa hi ha hagut certa controvèrsia entre els diferents partits polítics en aquests darrers mesos a propòsit de la situació de Samuatesa, de Terrassa Habitatge. Sobretot, Convergència i Unió i el Partit Popular s'han queixat d'aquesta condonació de deutes que se'ls ha fet. Per què s'ha pres aquesta decisió des de l'Ajuntament? Jo penso que l'Ajuntament fa molts anys que està fent una aposta important de polítiques socials d'habitatge. Ara parlem de la necessitat, no?, d'un habitatge social, però ja n'hi ha molts. Aquí ja tenim pràcticament 1.000 habitatges socials amb lloguer social que els ocupen 1.000 famílies. Per tant, ja fa molts anys que s'estan fent feina. Fins ara, la pròpia activitat de la societat permetia anar-se autofinançant ella mateixa. De les vendes que es feien, sempre s'ha fet doncs, lloguer i règim de venda compensat per anar podent-se pagar les operacions que es feien. Què passa? En aquests moments no es venen habitatges, això n'és conscient tothom. L'Ajuntament no és diferent a la resta del món, diguéssim. No es venen habitatges i no se'n venen. Hi ha una dificultat espectacular, però en canvi hi ha una demanda d'habitatge important, d'habitatge de lloguer. Per tant, nosaltres hem anat reconvertint aquests habitatges de venda, de moment els hem posat temporalment de lloguer, perquè és la necessitat que hi ha, però mentrestant no és que tingui dificultats de patrimoni, la societat té patrimoni, però mentrestant no té caix, no té tresoreria, diguéssim. I el que fa l'Ajuntament és, com qualsevol altre servei municipal, donar uns diners per prestar el servei. Quan durant molts anys no ha calgut, ara cal, doncs s'han de pagar els crèdits, nosaltres som responsables. Si tenim uns crèdits demanats responsablement, perquè no hem demanat crèdits per fer cap bestiesa, sinó per construir habitatge social, i els hem demanat pel valor que tocava, doncs el que hem de fer ara és pagar aquests crèdits, que és el que qualsevol persona responsable, si pot, evidentment, doncs ho hem de fer. Deixar caure la societat, havia sortit doncs, la idea de doncs, no és igual doncs, que el banc es quedi el patrimoni. Bueno, hi ha moltes famílies i moltes persones de la ciutat vivint en aquests pisos i no em sembla de responsable doncs, prescindir. Mira, i a més a més que ningú t'assegura que el deute de la societat no passi a l'Ajuntament. La societat és l'Ajuntament i tothom n'és conscient. Vull dir, la societat no és un bolet que ha sortit aquí. La societat és un instrument que té l'Ajuntament per fer les polítiques socials d'habitatge i quan li cal, igual que es fa aportació a Foment o es fa aportació a Ecoequip, es fa aportació al transport públic o a serveis socials o el que sigui, doncs ara s'ha de fer aportació per habitatge. Per què? Perquè la ciutat ho necessita i nosaltres no podem ser responsables i fer les polítiques que altres municipis, com per exemple Madrid, estan fent de vendre's el patrimoni. Penso que és una responsabilitat perquè la ciutat hi acabaria perdent. I finalment ens queda un minut i mig de programa. S'ha parlat tot sovint de l'esponjament de Can Anglada. Com tenim tot aquest projecte actualment? Doncs el tenim, jo penso que força bé. Ens agradaria anar més ràpid, evidentment, però és un tema, sempre ho dic, molt, molt, molt complex i molt de bisturí. O sigui, cada situació és única
Cada habitant doncs, té una situació diferent. Uns tenen hipoteques, uns tenen hipoteques molt petites, altres molt grosses, els altres tenen llogaters, situacions personals molt diferents i canviants contínuament. El que hem fet ara és tot el reallotjament de les persones que vivien al bloc nou. La primera fase eren tres blocs, el 7, el 8 i el 9. El 9 és el que estava en més males condicions. Estem ja acabant de reallotjar totes les persones del 9. Algunes del 7 i el 8 també les hem reallotjat, totes aquelles que tenen problemes d'accessibilitat. Són blocs molt antics i no tenen ascensor, per tant, totes les persones amb dificultats d'accessibilitat també les hem avançat. I estem a punt d'enderrocar doncs, el primer bloc. Hem aprovat ara el projecte d'enderroc, estem adjudicant l'obra i suposo que just després de les festes de Nadal, o sigui, el mes de gener, farem l'enderroc del primer bloc. Un enderroc també complex, perquè són bueno, tot de pisos que estan molt, molt junts i hi ha moments que limiten amb altres blocs que s'han de quedar, per tant... No és gens fàcil. No és fàcil, però hem estat treballant intensament. Penso que aquí s'hauria d'agrair doncs, també tota la feina dels representants, dels veïns, que han col·laborat molt intensament, i també remarcar que en una situació de dificultat com la que estem vivint, que dues administracions, Generalitat i Ajuntament, s'hagin posat a treballar colze a colze amb un projecte tan important per la ciutat i sobretot tan important pel barri de Can Anglada, és admirable i ho hem estat fent. Tenim una oficina oberta que hi ha un representant de la Generalitat i un representant de l'Ajuntament. A totes les activitats, totes les reunions de seguiment, sempre hem anat les dues administracions de costat, diguéssim, i penso que és doncs, remarcable que ens haguem pogut posar d'acord i tirar endavant. Uns moments complicats. Doncs molt bé, senyora Carme Labòria, no tenim temps per més, ens han quedat moltes qüestions per formular-li. Esperem poder-les i formular més endavant en una nova entrevista. Moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació. I a tots vostès també, moltíssimes gràcies per la seva atenció.